Museu segueix apostant per als joves talents a través del programa del Museu Arxiu Tomàs Barberey Cardedeu amb l'art vigent. El divendres passat es va presentar l'exposició d'Enric Sant a la Capella de Sant Corneli, on amics i coneguts es van apropar per conèixer el segon artista de la nova etapa d'en Estany al capdavant del comissionat. La Capella de Sant Corneli es convertirà per només dos mesos en el taller d'un jove artista anomenat Enric Sant. Aquesta és la nova proposta de Cardedeu amb l'art vigent. Enric farà els seus treballs en un nou taller on la gent podrà visitar, donar l'opinió i preguntar-li els dubtes que té sobre els seus treballs. En la presentació de l'exposició, moltíssima gent es va apropar per veure el jove artista, on es veia que Enric Sant ja havia portat tot el material que li farà falta en aquests dos mesos. El tema dels horaris establerts, vosaltres podreu visitar la sala, o sigui, el taller d'exposicions, bueno, el taller, la sala d'exposicions, ho podreu visitar divendres, dissabtes i diumenges. Però si em voleu veure treballar, vull dir, haurà de coincidir que coincidiu amb mi. Aquí no hi ha cap mena d'horari. Jo segurament estaré la majoria de dies a partir de les 9 del vespre, però no hi ha res segur, perquè també treballo, estudio i vinc quan puc. El 19 de juny es farà una recopilació dels treballs que ha fet en el seu nou taller, on segurament la Capella de Sant Corneli haurà fet un canvi radical.